això és quelcom que volia compartir amb tu i amb l'audiència, no? Aquest cap de setmana s'ha presentat a Figueres una una iniciativa que de moment és més aviat una iniciativa, diguem-li, cultural, associativa, on la majoria de gent que l'està regint i que està impulsant-la és gent d'origen doncs, marroquí i algerià, que tot fa pensar que molt probablement, emulant una mica l'exemple que hem vist en el cas de l'alcaldia de Nova York o algunes altres alcaldies al Regne Unit, doncs pugui presentar una llista amb opcions potser no de guanyar, però de tenir una representativitat molt forta a l'Ajuntament de Figueres. No? I certa gent que participa d'aquesta iniciativa potser està a l'òrbita d'Esquerra Republicana, potser alguns hi han militat, però això és un clar exemple de com quan jugues amb foc et pots cremar. Perquè sí, ara mateix aquestes, que jo anomeno contracomunitats, doncs tu les pots intentar captar, intentar tenir dins la teva corda, l'exemple que dèiem abans, no? dels pakistanesos amb el PSC de Collboni o població musulmana amb el cas d'Esquerra Republicana, o llatins amb el cas de Vox, compte perquè aquí les cabres pels seus pecats tenen els genolls pelats, no només és els partits d'esquerra, sinó també alguns partits pretesament nacionalistes i patriotes també juguen amb foc. No? I quan això es fa gran, com l'exemple que mencionava de Figueres, si ja tens una candidatura que és auspiciada i promoguda per aquest tipus d'associacions, llavors també ells, també el PSC, també Esquerra Republicana, també Vox tindran un problema. Per tant, molt de compte amb jugar amb foc, repeteixo, perquè qui juga amb foc es crema.